finançament per mandra. Amb aquesta imatge d'unitat, les seccions locals d'Òmnium Cultural, l'Assemblea Nacional Catalana i els representants del Partit Demòcrata Català, Esquerra i CUP de Granollers han fet una crida a la participació de les manifestacions d'aquest diumenge. Les entitats convocants s'han dirigit especialment a aquelles persones que després de 5 anys de mobilitzacions poden estar cansades i els han demanat que no es quedin a casa per tal de marcar un punt d'inflexió. Si corresponem la gent massivament, serà la forma que aquest punt d'inflexió es faci real. Senzillament, més que mai, hem d'estar a tots els 5 punts. Pels partits independentistes és important que la ciutadania surti al carrer, ja que el procés ha nascut de la gent i cal que això es torni a visibilitzar. En el qual puguem ampliar encara més la base social de suport a aquesta futura República Catalana. Crec que iniciem un curs polític apassionant i la millor manera d'iniciar aquest curs polític és iniciant-ho al carrer de forma democràtica, de forma festiva, de forma pacífica, que és de la manera en què aconseguirem la República Catalana. Jo crec que ha arribat un moment que el poble català ha dit prou i té un esgotament tan màxim que jo crec que necessita un altre cop reafirmar aquesta necessitat i aquesta voluntat de dir prou. Dir prou a l'estat espanyol, dir prou a les cadenes que ens condemnen, no?, aquesta misèria, aquesta precarietat, i en tot cas enfilar-nos cap a aquesta república que en el fons és el que jo crec que la immensa majoria d'aquest poble, del poble català, és el que desitja. Jo m'he volgut adreçar a la gent en tant que regidor i en aquests moments associat d'un partit que el Ministeri de l'Interior ha vetat el seu registre dins del registre de partits, per una part al·legant el nom, però per una altra, entre altres coses, ens ha dit que un dels nostres principis fundacionals, que és fer de Catalunya un país lliure, pot quedar fora de la llei de partits. Per tant, això ja manifesta un tarannà antidemocràtic per part de l'estat espanyol, que durant molt de temps ens havia dit sense violència es pot parlar de tot. L'ANC de Granollers ja té 10 autobusos plens per anar a la manifestació que es fa a la tarda a Barcelona. La resta de seccions de l'Assemblea de la comarca també estan muntant autobusos per anar-hi.